Bé, des de l'àrea d'igualtat trobo jo que fem una tasca molt important, sobretot un tema d'igualtat. Trobem que els homes i les dones han de tenir igualtat en tots els aspectes i totes les àrees, no tant dins l'Ajuntament, sinó també de fora. És veritat que ha estat un any difícil i la nostra tasca consta molt de fer tallers i de fer conscienciació i no s'ha pogut fer tant la part presencial, de fer tallers i fer xerrades, però bueno, sí que hem fet una part virtual, hem donat suport també a l'IB Dona, intentant trobar pisos d'acollida a dones que han sofert violència de gènere. I bé, ha estat un any difícil, però trobem que s'ha fet bona feina. S'ha paralitzat bastant, no per falta de llana, sinó per falta de poder sortir, de poder tenir aquest contacte, fer molta conscienciació amb escoles, amb instituts, i tot això no se pot fer, perquè ja no se poden visitar les escoles, però sí que s'ha fet una tasca, sobretot virtual, sobretot de reorganitzar tot, de posar-nos uns objectius més realistes, que fins ara ho eren, però degut a la pandèmia ho han deixat de ser, no? I també de mirar mem si el que estàvem fent fins ara funcionava, nosaltres trobant que sí, i hem sabut seguir fent feina en aquesta línia.